Bé, pel caneló de salmó, el primer, doncs, unes làmines de salmó fumat, d'acord? Que el farcirem amb un alvocat, rabanet, ceba tendra, una miqueta de pebrot del piquillo, un suc de llimona, una miqueta de tomàquet natural, tallat a quadradets, cibulet, d'acord? L'acabarem, doncs, de decorar amb una miqueta de vinagreta de remolatxa, oli, vinagre, sal i pebre. Benvinguts al programa Cuina a Casa de Canal Calafell. Us hem preparat un caneló farcit d'alvocat per aquestes festes. Comencem per l'alvocat, d'acord? Simplement el tallarem per la meitat, traurem l'os i el tallarem a irregular per poder començar-lo a treballar, no? Aixafar-lo. Ho farem amb l'ajuda d'una forquilla. Un cop i el comencem a tenir aixafat, el que farem és ficar allà immediatament un puntet de suc de llimona, que això ens ajudarà que aquest caneló, aquest alvocat, mantingui aquest color verd, no? Pel poder antioxidant que té el suc de llimona. Molt bé, ja ho tenim, doncs, fet aquesta pasta, no? Ara és qüestió, com ja hem fet la pasta, d'anar ficant els ingredients. Ficarem una miqueta de tomàquet tallat a daus. També, doncs, una miqueta de pebrotet del piquillo, també tallat a daus. Fem el mateix amb aquesta ceba tendra i aquest punt de rabanet que li donarà aquest punt d'alegria, aquest punt picantot. I finalment, una miqueta de cibulet. També podeu fer servir altres herbes que us agradin. Ho lliguem una miqueta amb oli. Un puntet de vinagre per al qui us agrada. Penseu que hem ficat suc de llimona, per tant, anirem amb atenció. I finalment, el que farem és ficar la sal i el punt de pebre. Penseu que el salmó és salat, és fumat, val? De trobar el punt necessari i just. Molt bé, ja tenim la farsa. Anem a farcir aquest caneló. Molt bé, anem a farcir aquest caneló amb aquestes làmines de salmó fumat. Les ficarem aquí sobre del paper film. D'acord. I farem un rectangle. A continuació el que farem és ficar, doncs, aquesta farsa que hem fet. Just una miqueta al centre, però permetem que poder-lo girar. Agafarem el film per la punta i li donarem aquesta forma de caneló. Al final, amb atenció, aixecarem un altre cop el film perquè no se'ns quedi a dins i l'acabarem d'enrotllar. Com veureu, doncs, haurem fet un caneló farcit d'alvocat amb l'ajuda d'unes làmines de salmó. Això ho enrotllarem com si fos un caramel i el que deixarem fer ara és ficar-lo al congelador per tal no que congeli, sinó simplement perquè agafi una miqueta més de consistència per poder-lo tallar i presentar. Molt bé, anem a emplatar aquest caneló fred
de salmó fumat, val? No acabat de congelar, però és el que volem, és justament el suficient per poder doncs, tallar. Agafem aquest caneló, que ja el presentarem doncs, tallat perquè sigui més fàcil fer l'aperitiu. I el que farem és fer... Hem preparat una vinagreta de remolatge, simplement bullint remolatge, després ho triturem amb una miqueta d'oli, una miqueta de vinagre al gust, sal i pebre, i el que farem és doncs, ficar aquesta vinagreta per sobre. També hem preparat un oli d'oliva en què hem escaldat unes fulles d'alfàbrega i després simplement els hem triturat. I finalment fiquem uns quants brots. Doncs aquí teniu aquest caneló de salmó fumat amb el bocat i vinagreta de remolatge. Que aprofitiu!